Hola, soc la Natàlia i avui us vinc a parlar sobre el llenguatge no verbal. El llenguatge no verbal és l'ús d'expressions, mirades, gests que fan que puguem entendre molt millor a les altres persones. Per exemple, segons la mirada pots deduir com estan les altres persones. Si mira cap al terra és que li fa vergonya o li fa cosa dir-te alguna cosa. Doncs sí, ja fa un temps que jo i el Pau estem sortint. Si t'està mirant directament als ulls és que per ell és molt important o li agrada molt el que t'està dient. És que imagina't estar en un bosc de nit cantant a ple pulmó. Seria increïble. També hem de vigilar amb els gestos que fem. Si movem molt les mans semblarà que tinguem algun problema o vulguem enxampar alguna mosca. I no és així. Si no les movem gens, semblarà que estiguem avorrits o que no ens importa el que ens estan dient, a part de semblar unes mòmies. I tampoc pot ser. Per tant, hem de trobar un punt en el que ni matem mosques ni semblem unes mòmies. I això es va aprenent al llarg del temps. La gent també ens comuniquem amb les expressions facials. Per exemple, si el que ens han dit ens ha sorprès molt o ens ha sobtat, normalment solem arquejar les celles i obrir molt els ulls. Però ho estàs dient en sèrio? Si tirem enrere i arquegem també les celles, semblarà que el que ens estan dient ens fa por o ens està assustant. Què? Que el Martí ha fet què? I si fem una ganyota és que pensem que el que ens estan dient no és veritat o ens estan enganyant. Però què dius? Això no és veritat. Per tant, hem de vigilar i ser precisos en la manera que ens expressem i intentar no utilitzar gests, mirades o expressions que puguin fer confondre a l'altra persona, és a dir, que puguin crear malentesos pel fet de que no ens hem sabut expressar bé. Espero que us hagi servit molt aquest vídeo i fins la pròxima. Adeu!